Oye, que vos que me se coge. Abans anem a realitzar un minut de silenci pel company i amic Enrique Mezquita de Borriana, en el qual em va deixar este passat hivern. Des d'aquí lo volem enviar un minut de silenci en el seu nom. Va per tu, Enrique. Un aplaudiment. Des de l'Ajuntament voldríem fer un agraïment a la penya Xemou per aquests 25 anys en defensa i promoció de la Festa del Mous. 25 anys organitzant un grup d'amics que va començar l'any 1999 per la passió del Mou i han aconseguit que cada dimecres de festes no es pugui aparcar a mans de verge. I tot això és gràcies a aquest grup de joves que mereixen un fort aplaudiment. A continuació, l'alcalde René Morel farà entrega al president una placa en reconeixement pel treball, la tasca i la defensa de la Festa dels Mous aquí, a mans de verge. Un fort aplaudiment. Ajuntament de les Verge, penya Xemou, reconeixement per la tasca i el treball en la defensa i la promoció de la Festa dels Mous d'aquests 25 anys. Abans, voldríem agrair a tots els socis que han passat per la penya Xemou i en especial a aquells socis que, per desgràcia, ens van deixar. Des d'avui, volem enviar un fort aplaudiment al cel a tots els companys que ens han deixat. Us recordem, us estimem des de la penya Xemou. Un fort aplaudiment al cel. Thank you.
de mel, endavant. Passado.